Bon dia. Acord històric al Pla de Berga per garantir el futur públic de l'Hospital Sant Bernabé. Tots els grups municipals aprovaven ahir iniciar el canvi de titularitat del centre. La gestió l'assumirà el Servei Català de la Salut a través d'una nova empresa pública que hauria de ser operativa d'aquí a mig any. Mentrestant, l'hospital continuarà depenent de l'Ajuntament. Coneixerem de seguida amb més detall el contingut del conveni. Encara a Berga, a l'Aldia Catalunya Central d'avui també explicarem que 13 anys després han començat les classes al nou edifici de l'Institut. I a Manlleu, la presidenta de l'executiva local del PDeCAT ha dimitit. Isabel Casadevall ha presentat la renúncia al càrrec després dels estiris i arronsa dels últims mesos per la confecció de la candidatura del 26 de maig. S'ha imposat la tesi de Junts per Catalunya de fer una llista més enllà de les sigles del PDeCAT. Aquesta setmana ha fet 4 anys del naixement de la comarca del Moianès. Sentirem veus diverses sobre la consulta que la va propiciar i sobre què ha canviat en aquest temps. El projecte d'educació i sensibilització ambiental Aigua i Memòria de la Sèquia rep una subvenció del Departament de Territori. Fins al juliol programa activitats, tallers o inspeccions sobre el terreny. Roger Mas, amb el concert Pianíssim, obre el 21è Alhambra Festival Jazz Vic, per on dissabte passen els noruecs Pocket Corner. Avui l'Atlàntida estrena Gris, el tercer muntatge del projecte Fem un musical. El ple de l'Ajuntament de Berga va aprovar ahir de manera unànime el conveni pel canvi de gestió de l'Hospital Comarcal Sant Bernabé. L'acord preveu adscriure a la futura nova empresa pública tots els actius i passius del centre hospitalari perquè la gestió l'assumeixi l'Institut Català de la Salut i s'integri a la xarxa de salut pública de la Generalitat. Tots els grups municipals de la Corporació de l'Ajuntament de Berga es van mostrar satisfets per l'acord que ahir es va aprovar per unanimitat per iniciar el canvi de titularitat de l'Hospital Comarcal Sant Bernabé. El ple ordinari d'aquest dijous es va donar llum verda al conveni pel traspàs de la gestió del centre hospitalari en un acord històric per garantir el futur públic de l'hospital. La nova empresa pública depengui íntegrament del sector públic de l'administració de la Generalitat de Catalunya, amb una fórmula de governança capaç de transmetre el que és l'arrelament al territori d'una institució com és l'hospital. El conveni també preveu la transmissió a la nova empresa de l'activitat assistencial, la cessió gratuïta de l'edifici i solars de l'hospital, la subrogació de tota la plantilla de treballadors del centre, que conservaran íntegrament les seves condicions contractuals, antiguitats i drets reconeguts, la transmissió dels recursos materials i el blindatge dels usos i titularitat pública del mateix. La Generalitat, en el moment que rebi l'edifici de l'hospital, l'ha d'afectar com a bé de domini públic, per tant no se'l podrà vendre, no el podrà donar, no podrà fer res de tot això, i a més, un bé de domini públic sempre està lligat a un servei. Amb aquest conveni, la nova empresa també subrogarà els convenis i contractes vigents, tresoreria i totes les operacions d'endeutament a curt termini, excepte el deute històric amb la Seguretat Social produït fa més de 20 anys i que ascendeix a uns 5 milions d'euros que haurà d'assumir l'Ajuntament. Després de l'aprovació d'aquest acord, s'obre un període de transitorietat fins a la creació de l'empresa pública durant el qual la gestió del centre hospitalari continuarà sent de l'Ajuntament. La previsió és que el temps de transició sigui superior als 6 mesos. Isabel Casadevall, presidenta del PDeCAT a Manlleu, ha presentat la dimissió. És l'últim capítol de les desavinences que ha suposat la confecció de la candidatura de Junts per Catalunya a les municipals del 26 de maig entre partidaris i detractors de trencar amb les costures clàssiques d'un partit polític. Isabel Casadevall va presentar el dia de Sant Jordi la seva renúncia com a presidenta del PDeCAT a Manlleu. En declaracions al 9-9 ha admès que els últims mesos han estat difícils amb situacions complicades de gestionar com a màxima responsable de l'executiva local que han acabat precipitant la dimissió. Casadevall i el seu entorn, que inclou l'actual portaveu a l'Ajuntament manlleuenc, Benjamí Nieto, creien que en la dualitat entre el partit, el PDeCAT i la filosofia de Junts per Catalunya hi havia línies que no es podien traspassar, com la inclusió a la candidatura de l'exregidor d'Esquerra David Bosch, però finalment s'ha acabat imposant la tesi de transversalitat més enllà de les sigles que promulga Junts per Catalunya.
El desacord al voltant de les persones que formarien la candidatura va desencadenar la renúncia del primer candidat a encapçalar-la, Albert Pérez. Arnau Rovira, designat cap de llista després, l'ha confeccionat sense condicions i el resultat ha estat una llista hereva de la que havia dissenyat Albert Pérez amb David Bosch de número 5 i nombrosos independents. Dels quatre regidors actuals, només Miquel Gai té opcions de repetir a l'Ajuntament, ja que va de número 3. A la candidatura no hi ha els altres tres regidors, Isabel Casadevall, Ramon Saldavila i Benjamí Nieto. Aquest últim ha explicat que la decisió que ell no figuri a la llista és del candidat Arnau Rovira, a qui alhora desitja un gran èxit electoral. ANR presentava ahir la candidatura de Junts per Catalunya amb la que aspira a continuar governant a Vic i els eixos principals del programa. La llista pràcticament al complet es feia la fotografia de família al local de campanya que tindran el número 5 de la Rambla del Passeig. El programa electoral es divideix en quatre grans àmbits: la promoció econòmica, el benestar de les persones, la salut de la ciutat i el model de ciutat. R va avançar, entre altres, que impulsaran un projecte per combatre la solitud de les persones grans, l'aposta pel polígon comarcal que actuï com a captador d'empreses i la voluntat de seguir pacificant el trànsit rodat en favor dels vianants, la bicicleta i el transport públic. Als llocs capdavanters de la llista hi ha regidors actuals com Josep Arimany, Susanna Roura, Fabiana Palmero o Titi Roca, però també debuts com els d'Elisabet Franquesa i Albert Castells, els números 3 i 4. Hi ha diverses professionalitats, però cada un doncs, especialista en el seu món, on variem doncs, entre gent més jove i gent més gran, i com també potser agafem el que nosaltres, com a marca de Junts per Catalunya, doncs, ens és característic, el que és l'esperit Puigdemont, és a dir, la idea d'agafar tota una transversalitat de gent, una campanya on sobretot el que es discuteixi siguin doncs, les idees i els projectes i que passi per davant de tot doncs, aquesta lliçó de democràcia, que és el que ens demana la gent, que parlem de ciutat. Ja fa 4 anys de la Constitució de la comarca del Moianès. Al territori avui, el convenciment que calia fer aquest pas és general. Ara fa 4 anys, el mapa de Catalunya va canviar. Ara hi ha 42 comarques. L'última és el Moianès, que va esdevenir comarca el 30 d'abril del 2015. Des que els 10 municipis que formaven part del Bages, Osona i el Vallès Oriental es van unir, el territori ha augmentat el nombre de serveis. Doncs aquests 4 anys hem pogut aconseguir doncs, un somni de molts anys treballant des del Consorci oferint serveis a la població. I el ser comarca doncs, ens ha permès tenir nous serveis, noves competències delegades per la Generalitat i que ens ha permès doncs, oferir serveis propers, itinerants pels 10 municipis, ja sigui una àrea bàsica de serveis socials, ja sigui serveis d'ensenyament com un servei de menjador comarcal. Bueno, la ZER del Moianès era una zona en què hi havia moltes escoles petites, encara unitàries, i ens vam veure els mestres que hi érem amb la necessitat de poder compartir projectes i ganes de treballar. I jo penso que la ZER del Moianès i la creació i tot el treball previ que es va fer va ajudar també molt a crear consciència de comarca. El procés participatiu va ser el març del 2015, quan el sí va guanyar amb un 80,4%. Els alumnes del CES Serra de Nuet de Berga han estrenat aquesta setmana el nou edifici situat sota el camp de futbol. L'institut disposa de 3 edificis polivalents amb una superfície de 3.480 metres quadrats i ha suposat una inversió superior als 5 milions d'euros. Enrere han quedat 13 anys de reivindicacions i picabaralles per decidir la ubicació i el format del nou institut. El conseller d'Ensenyament Josep Bargalló ha visitat aquest dijous les instal·lacions del nou institut Serra de Nuet de Berga. L'edifici s'ha estrenat aquesta setmana amb els alumnes que fins ara ocupaven les cargoleres situades al costat de la caserna dels Mossos d'Esquadra. Feia 13 anys que les famílies esperaven la construcció d'aquest nou equipament. L'institut s'ha dissenyat amb paràmetres moderns en els que l'arquitectura també forma part del model educatiu. Els espais diàfans, els despatxos diàfans, les aules diàfans, per tant, la necessitat que tot allò que es faci en un centre educatiu
es pugui veure i es vegi i, per tant, tot allò que es faci en un centre educatiu formi part de la normalitat. El nou institut disposa de 3 edificis polivalents. El principal, destinat a les aules, disposa de 3 plantes amb estances molt amples que gaudeixen de grans finestrals orientats nord i sud, climatització i equipament modern com pantalles interactives de gran format, per bé que molt material encara no ha arribat al centre, com la direcció va recordar el conseller. El centre disposa d'aula tècnica, biblioteca, despatxos i espais per a activitats educatives. La capacitat del nou institut permetrà que en pocs mesos altres serveis educatius, com l'Escola Oficial d'Idiomes, per exemple, puguin instal·lar-se en aquestes noves dependències. A més de l'edifici principal, el nou institut disposa d'un edifici menjador i un gimnàs per la pràctica d'esport a cobert, a més de 3 patis i equipament esportiu. En total, 3.480 metres quadrats i una inversió superior als 5 milions d'euros per part del Departament d'Ensenyament. El Berguedà acull des de fa 20 anys l'Escola Terapèutica i Educativa de Vall d'Aura, destinada a joves de 14 a 18 anys que presenten un trastorn de conducta derivat de diverses circumstàncies. Dimecres, l'escola va obrir les portes en una festa que va reunir més de 100 persones. Desmotivació escolar, dificultats de convivència familiar, policonsum de drogues o substàncies psicoactives, trastorns de l'alimentació, dependència i abús de les noves tecnologies o conductes sexuals de risc. D'aquests comportaments s'han diagnosticat alguns dels 55 joves de 14 a 18 anys que estan sent tractats a l'Escola Terapèutica i Educativa d'Olvan, al Berguedà, un centre que aquest any arriba als 20 anys de vida, sent un referent a nivell català i espanyol en tractar aquestes problemàtiques cada vegada més freqüents en la vida dels joves. Una vegada retirada la custòdia als familiars, els adolescents acaben en mans de la institució i comença un dur treball amb la intenció d'ajudar-los. Aquí ens arriben a la franja 14-18 anys, que és la darrera franja abans que la Generalitat, a l'arribar a la majoria d'edat, els hi retorni a ells mateixos la pàtria potestat, per entendre'ns. No? Per tant, el nostre objectiu en aquests 14-18 anys és a veure què podem fer, com podem ajudar aquests nois, perquè doncs, si no han fet ESO doncs ho puguin fer, si no estan fent ESO puguin fer un PFI, si han acabat ESO puguin fer un grau mig, alguns d'ells, com heu vist, estan fent batxillerat, i també, sobretot, com els podem ajudar a trobar feina. Un equip de 60 persones ha creat al llarg de 20 anys una metodologia que funciona i que dona resultats amb un treball coordinat entre psiquiatres, metges, educadors, psicòlegs, professors i monitors. Els joves aprenen només a entrar, que d'aquí ningú els expulsarà. El projecte Aigua i Memòria de la Sèquia, promogut per la Fundació Aigües de Manresa, Junta de la Sèquia i Meandre, ha rebut una subvenció del Departament de Territori. Programa activitats diverses per conèixer el canal i el seu entorn. Es tracta d'un projecte d'educació i sensibilització ambiental que té com a objectiu arribar a una conscienciació de la sèquia i la seva importància per als municipis vinculats al canal. A través de la memòria històrica doncs podem també arribar a que hi hagi una conscienciació ambiental sobre la sèquia des d'aquests municipis i fent més estrets així també els vincles que hi ha entre doncs, la sèquia i aquests municipis. Aquests municipis van estar històricament doncs, allunyats de la sèquia, però ja des de fa 30 anys doncs, ja tenen concessió als municipis, i la sèquia se la fan una mica seva també. El projecte, valorat amb 36.910 euros, finalitzarà el juliol del 2019 i promou activitats educatives per divulgar la importància de conservar l'entorn natural i també presenta activitats familiars. Properament es faran tallers de rastres i fauna a Balsareny. Activitats en casals infantils sobre la fauna i la flora del Parc de l'Agulla i una inspecció al Cardener, entre altres. L'entitat Meandre promou el concurs de curtmetratges per a joves i tallers formatius en relació als valors ambientals de l'anella verda i la sèquia. Els curtmetratges guanyadors es presentaran en el marc de la Festa del Riu. El debat entre 3 de les 5 candidatures a Vic va donar aquest dijous el tret de sortida a les eleccions a la Cambra de Comerç de Barcelona. Una trentena de persones van seguir el debat, conduït per la cap d'Economia del 9-9, Dolors Altarriba. La renúncia de l'actual president Miquel Valls a tornar-se a presentar ha obert les portes a totes les llistes en les eleccions a dirigir la Cambra de Comerç de Barcelona. Oriol Guixà, Joan Canadell i Jesús Costa van debatre aquest dijous al vespre sobre quin ha de ser el paper de la cambra i la seva relació amb els empresaris. Bueno, nosaltres el que pretenem és crear una cambra no presidencialista, sinó una cambra
transversal i que pugui portar tothom, per una banda. L'altra, que creiem fonamental, és la part de treballar per les pimes i les petites empreses. Principalment el que vol intentar presentar és un equip que pugui posar una altra vegada a Barcelona dins de l'àmbit internacional, que és el que es mereix. L'aparició d'una candidatura independentista promoguda des de l'ANC i on destaca l'empresari usonenc del grup Bonpreu, Joan Font, ha sacsejat encara més la campanya. Nosaltres som la candidatura independentista que es presenta a la Cambra de Comerç, per tant, un dels nostres punts principals és un compromís amb el país i en el procés que estem tenint en aquest moment, posant en marxa a nivell general, a nivell de país. Des d'aquest dijous, tots els membres de la Cambra de Barcelona poden votar de forma electrònica. El termini per fer-ho s'acabarà el proper dimarts. El Baxi Manresa visita diumenge a 8:15 la pista del Baskonia en un partit en què els manresans es volen retrobar amb la victòria després de perdre a casa contra el Múrcia. Khadir Alain serà baixa en el proper partit per culpa d'una lesió al múscul soli de la cama dreta. El pivot haití es va fer aquesta lesió durant el darrer partit de la Lliga, que es va disputar el 9 Congost davant del Múrcia. Serà baixa per al partit de la jornada 30 davant del Quirolbet Baskonia. La seva evolució marcarà el temps de durada de la baixa. El Manresa buscarà sorprendre el Buesa Arena per encarrilar el tram final de la temporada, amb només 5 partits per disputar-se. Álvaro Muñoz, capità del Baxi Manresa, destaca que tothom arriba a aquest tram de temporada jugant-se alguna cosa. Cada victòria tiene mucho mérito y ahora el del Teco sigue ganando, aquí le ganamos en casa, fue un partido complicado. Murcia se juega la vida, van a ser todos partidos muy complicados, nos quedan 5. Los ánimos no tienen que bajar lo más mínimo y a seguir para adelante. Els de la capital del Baix es compten també amb la baixa de Cory Fisher i amb Sergi García, encara en procés d'adaptació als nous sistemes de joc. I hauran de mostrar la seva millor cara si volen endur-se la victòria del Buesa Arena. Catalunya i Londres es veuran les cares aquest diumenge a Manlleu. Seran la vetllada de boxa que l'escola Hook School ha organitzat al pavelló d'esports manlleuenc. Un combinat de boxejadors londinencs visitarà les terres osonenques per enfrontar-se a un combinat català. Tots ells participaran en una jornada d'exhibició de kickboxing i boxa masculina i femenina. En total seran 17 els combats que es disputaran diumenge des de les 5 de la tarda fins a les 9 del vespre. Marina Carrasco, en categoria femenina, i Steve Ike, en masculina, són els més destacats que competiran per l'escola de boxa manlleuenca. És un esdeveniment molt important que fa dies que esperem. Ara, després d'anar a Londres, doncs, la tornada la fem aquí a Manlleu i estem a l'espera que surti molt bé. Bueno, portem una temporada ja força llarga, hem preparat la part física, que és el més important, des de bon principi, i 2 setmanes abans de vetllada doncs, comencem a treballar el que és la part tècnica, tàctica de combat, atac, defensa, resistència, potència, una mica tot això. El pianista Roger Mas, membre de la banda de Carles Benavent, col·laborador de Perico San Beato, Reinald Colom i líder del Roger Mas Trio, obria ahir amb el tradicional Pianíssim el 21è Alhambra Festival Jazz Vic. Ho feia amb les cançons per piano sol del disc Teixint, que ha fet els últims anys que ha estat vivint a la vall de Mediona, una zona històricament relacionada amb la indústria tèxtil. Començaven així 9 dies en què el jazz d'avantguarda i les músiques improvisades sonaran a la Jazz Cava i a l'escenari exterior de la mostra situat a la plaça del Carbó. Avui, a l'escenari de pagament del festival, a l'interior de la Jazz Cava, hi actuaran l'Ossala Fontan i demà dissabte el quartet noruec Pocket Corner, caps de cartell d'aquesta edició. I encara Vic, avui s'estrena Gris, la tercera producció del projecte Fem un musical de l'Atlàntida. La 60ena de joves de centres educatius de Vic que hi intervenen, que van passar per un càsting de selecció, han estat preparant l'espectacle durant mig any. Últim assaig general ahir al vespre, abans de l'estrena aquest divendres de Gris, l'espectacle resultant de la tercera edició del projecte Fem un musical de l'Atlàntida, que ha tornat a implicar 8 centres de secundària i de formació artística de Vic. La famosa història dels joves de l'Institut Riedel permet adonar-se de diferències i de similituds entre els adolescents actuals i els dels anys 50. Que els protagonistes tinguessin les edats dels nostres participants,
perquè és molt més difícil de ser creïble, per allò que deia en Ramon, no? de que tingui un gran resultat, de dir ara hem de fer una persona de 60 anys una gent que en té de 12 a 17 anys. No? Per tant, diguem-ne, els problemes que passen a Gris molt probablement els hi passen al seu institut. Entre el passi que se n'ha fet aquest matí per les escoles i les dues sessions previstes per avui a 8:45 del vespre i demà a les 6 de la tarda, a l'escenari de l'Atlàntida hi pugen 46 actors i actrius i 11 ballarins, a més dels músics que els acompanyen. No ens conformem en que sigui un projecte que ja és molt aquí ara per si, és molt interessant, no? Participatiu, que pedagògic molt, perquè des de fa 6 mesos aquests anys estan treballant dues sessions cada setmana, que déu-n'hi-do, però no ens conformem, això que dic, nosaltres volem a més que artísticament funcioni, i ha funcionat sempre, la veritat. Fem un musical va néixer l'any 2012 amb la posada en escena de Joseph i l'increïble Bricant en Color, i va continuar l'any 2017 amb el Mikado. Manresa continua sent escenari cinematogràfic. Aquest dijous, el Casal de les Escudines va acollir en dues sessions, de matí i tarda, un càsting per la pel·lícula Malnacidos, dirigida per Javier Ruiz Caldera, el director de Super López, i Alberto de Toro. En concret, a la capital del Bages es buscaven homes i dones d'entre 18 i 65 anys. El rodatge es va iniciar la setmana passada i s'allargarà durant 8 setmanes i, a banda de Manresa, també es farà càsting a Cardona. Abans del càsting preceptiu, tots els participants van haver d'identificar-se adequadament i després, ja acreditats, va començar la prova pròpiament dita. Malnacidos explica la història de dos bàndols enfrontats que han d'unir forces per superar un perill superior. Per això no és estrany que en la prova hi haguessin trets. Malnacidos és un film d'acció i aventures que dirigeixen Javier Ruiz Caldera i Alberto de Toro i protagonitzaran el manresà Miqui Esparvé, Aura Garrido, Luis Callejo, Álvaro Cervantes, Jesús Carroza i Maria Boto. La producció va a càrrec de Telecinco Cinema, Cactus Flower Produccions, La Terraza Films i Quiro Films. La restauradora de la Patum ha suggerit al patronat un canvi d'ubicació de les comparses per les humitats que hi ha a la Casa de la Patum. La recomanació es va fer al ple celebrat divendres passat, que també va aprovar el recorregut de la passada de dimecres, a la que s'hi afegiran els salts dels regidors i regidores a l'espera del resultat electoral del proper 26 de maig. La Casa de la Patum podria deixar d'acollir la comparseria de la festa en un futur si no es solucionen les humitats que estan afectant el bestiari popular i els vestits de les comparses. Els elements patumaires van patir un important episodi d'humitats altes a finals del 2018 i per això bona part dels treballs de restauració d'aquesta primavera es centraran en eliminar els danys causats per aquesta mala climatització de la Casa de la Patum. En aquest sentit, es va anunciar que properament la Casa de la Patum disposarà de xarxa wifi i sensors d'humitat i temperatura que permetran disposar de lectures en temps real per millorar el control climàtic del local, continuant amb les reformes iniciades aquest mateix hivern. El patronat podria estudiar el canvi d'ubicació en un futur si no milloren les condicions climàtiques interiors. D'altra banda, el ple del patronat de la Patum també va aprovar un recorregut fix per la passada de dimecres perquè es pugui publicar el programa i el tríptic, en el qual s'hi afegiran els salts dels regidors i regidores el dilluns mateix de la setmana de Corpus, atès que fins al ple d'investidura del nou ajuntament, previst pel 15 de juny, no sabrà la composició final del consistori. A través de la futura aplicació per mòbils de la Patum es podran consultar els salts definitius en el recorregut prefixat. En el cas de la passada de dissabte, ja s'ha presentat la proposta integrant els salts dels administradors i a les places a l'espera de ser validat pels membres del patronat. Finalment, el ple del patronat va consensuar la data del trasllat de la comparseria des de la Casa de la Patum fins als baixos de l'Ajuntament. Es farà divendres 14 de juny a la tarda per totes les comparses. Gràcies per l'atenció. Nosaltres ens acomiadem fins dilluns. Que passin un molt bon cap de setmana. Divendres marcat pel pas d'una pertorbació que ens deixa un dia amb molts núvols i també precipitacions que afecten diferents punts de Catalunya. De fet, aquestes imatges mostren justament aquest cel tapat i també algunes pluges que trobem a punts com, per exemple, aquí, al Moianès.
Hola, a més destaquem d'aquest canvi que ve acompanyat de molt d'aire fred. De fet, a hores d'ara trobem aquest migdia temperatures fins i tot encara per sota dels 10 graus, a punts, per exemple, de l'altiplà central, però és que també a trams de la costa central la temperatura aquest migdia de divendres era tan sols d'uns 12 o 13 graus. I amb les imatges de la Meteosat, doncs, veiem justament tota aquesta nuvolositat associada de la pertorbació que ens està afectant aquest divendres, i amb el radar veurem les pluges de les últimes hores. Durant la passada nit plovia a punts del terç nord del país, però ha estat més aviat a partir de la primera hora d'aquest divendres quan s'han reactivat les precipitacions i afectaven aquest migdia ja molts punts del país. Acumulacions de pluja fins aquest migdia que fins i tot localment superaven els 10 litres a punts de la Catalunya central i també en molts punts del país pluges entre els 5 i els 10 litres per metre quadrat, especialment a les comarques de la meitat est i cap al sector de la costa central. El que resta d'aquest divendres, doncs atenció, perquè localment les precipitacions podrien reactivar-se i ser més intenses, preferentment amb aquest eix central de Catalunya. Aquí serà on les pluges poden continuar fins al vespre d'aquest divendres. També esporàdicament pot anar plovent a la resta del país, però precipitacions menys destacables. Temperatures, com diem, més baixes, ambient fresc per ser el mes de maig, amb màximes en molts casos per sota clarament dels 20 graus. I atenció, perquè localment les tempestes poden ser fortes amb aquests punts indicats amb color groc. Pluges que a mitja hora poden superar més de 20 litres per metre quadrat. Però de cara a aquest dissabte, canvi radical amb la situació meteorològica. Marxa la pertorbació i s'imposa el sol ja del matí, tot i que a primera hora poden aparèixer alguns estrats baixos. S'imposa la tramuntana amb força, també el mestral. Això farà que les temperatures de matinada siguin baixes, però com farà més sol aquest migdia de dissabte, la màxima podrà ser una miqueta més suau. Ja superarem els 20 graus en molts punts, per exemple, de Ponent o cap a les Terres de l'Ebre, però encara cap al nord-est, i a la tarda tindrem algunes nublades que podrien portar algun ruixat més probable cap al sector del Pirineu. Per cert, cotes de neu aquest divendres d'uns 1.200-1.300 metres tan sols. I a partir de diumenge i dilluns i dimarts, temps assolellat i amb temperatures, a més que dilluns, tenen tendència a pujar de forma clara. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.